Obrers i líders sindicals es van conjurar durant dies en un descampat per celebrar el primer 1 de maig a Barcelona. Aquesta història va passar aquí. Som a l'Avinguda del Paral·lel, en una part en la qual hi havia hagut un camp molt extens que es deia Camp de les Carolines, on se van celebrar els mítings previs a la celebració del 1 de maig de 1890, que era la primera vegada que se celebrava a Barcelona. Aquest camp no sabem els límits exactes, però per les poques descripcions que tenim segurament devia anar des de més o menys el que és l'església de Santa Madrona al carrer Tapioles fins més o menys al carrer Manso i probablement també arribava fins a la ronda de Sant Pau. Aquest camp no era un camp agrícola, sinó que era una mena de descampat amb magatzems i poca cosa més i dos torrents que encara estaven a l'aire lliure. El Paral·lel ja s'havia començat a urbanitzar per la banda del carrer Nou i hi havia moltes reticències dels amos de terreny perquè s'acabés d'arranjar tot el terreny i aplanar-lo i condicionar-lo. A l'any 1889 va ser la primera vegada que es va celebrar la festa del 1 de maig. A França s'havien fet ja molts contactes entre obrers de diferents països. Hi havia un gran moviment obrer a tot arreu, també a Barcelona i també a altres ciutats com Reus, Manresa, Mataró. Aleshores es va proposar de fer aquesta celebració del 1 de maig i els mítings es van celebrar en aquest Camp de les Carolines. En algun moment hi van arribar a haver fins a 5.000 persones. Van començar a finals de març del 1890 i hi havia moltíssima gent. No és estrany que es fes aquí perquè aquí podia venir gent de Sants, del Raval, de molts llocs industrials. Les reunions van ser bastant mogudes perquè hi havia diferents sectors obrers, hi havia els més socialistes més moderats, els del sindicat de les tres classes de vapor i els anarquistes més radicals, que més que una manifestació eren partidaris de fer una vaga més aviat il·limitada. El cas és que al final es va aconseguir que aquell 1 de maig de 1890 es fes aquesta manifestació, motivada també per uns fets que hi havia hagut a Manresa, una fàbrica que es deia Els Dolors, on els obrers havien acceptat cobrar menys mentre les coses no anessin gaire bé. Quan les coses van anar millor, es van quedar amb els sous d'abans i allò va provocar moviments obrers i repressió. Tot i que es va arribar a un acord, després d'aquests acords moltes vegades la patronal no els respectava. Bueno, va sortir molts acudits a la premsa. Un auca que va sortir posteriorment, per exemple, ens diu: alguns obrers sense empatx de fer al govern peticions farien manifestacions pel dia 1 de maig. I amb una altra estrofa de l'auca trobem una referència al Camp de les Carolines. Diu: los que no estan per pamplines, pronto acaben la paciència i acorden la resistència al Camp de les Carolines. Al Camp de les Carolines s'hi van anar a fer reunions i quan s'acabava una reunió, una altra. La manifestació, en certa manera, va ser un èxit. Va haver molt ambient, diguem, però de pràctic no es va aconseguir gaire i els sectors més radicals volien continuar la lluita, cosa que llavors va fer que l'exèrcit, que no havia actuat, comencés a actuar, que es dividís el moviment obrer i que fins i tot alguns acords que s'havien pres d'empreses que havien aconseguit les 8 hores se'n tornessin enrere. Fins i tot un diari que es tenia per una mica de progressista, com l'Esquella de la Torratxa, també es va fer enrere per la por i va ser una mica frustrant pel moviment obrer, tot i que va continuar endavant, però dividit.